Hola de nou. N'hi ha una cosa de la qual jo no me quede tranquil, i és que vos explique una recepta o algoritme, en este cas, de com es fa la regla de 3 sense explicar el perquè de la regla de 3. Mireu, torné a emprar els mateixos dos exemples que tenia abans. Per una banda, el problema de proporcionalitat directa de que 2 litres de suavitzant costen 5 euros. Per tant, el doble de litres costen 10 euros i si el triple de litres respecte a 2 litres seria 6, per tant, costarà 15, etc. I l'altre exemple dels pintors, que si dos pintors tarden 15 dies, el doble de pintors tardaran la meitat de temps i el triple de pintors respecte a dos pintors són 6, per tant, tardaran la tercera part, 5 dies, etc. Si vos fixeu, entre 2 i 4, jo he multiplicat per 2, i entre 5 i 10 he multiplicat per 2. Per tant, si jo faig la divisió de 2 partit 4, que me donarà 0,5, ha de ser exactament igual que dividir 5 entre 10. Perquè precisament són proporcionals. I agarre un altre exemple. Entre 6 i 3, és el doble de litres i el doble de preu. Perdó, la meitat de litres, la meitat de preu. Perdó. Per tant, 6 partit 3, que és 2, ha de ser igual que 15 partit 7,5. Molt bé. I ara què passa si a mi me demanen el preu de 15 litres i vull aplicar la regla de 3? Mireu, jo podria plantejar-lo de la següent manera. 3 partit 13 és 7,5 partit x, perquè x és el que vull averiguar. Per tant, me queda una equació que, si no l'heu estudiat encara, cregueu-me, se resol de la següent manera. El que fem és 3 per x és igual a 13 per 7,5. És a dir, igualem els productes creuats. Si no sabeu de què estic parlant, ja ho sabreu en el futur, d'acord? Però bueno, aquesta és la forma de resoldre una equació que és d'esta mena, que té una fracció igual a una altra fracció. Com han de ser equivalents, el que fem és que 3 per x és igual a 13 per 7,5. I així, de nou, aplicant els coneixements que potser no els tingueu encara, la x, per aïllar la x, el que fa el 3 que està multiplicant passa a dividir. Molt bé. I m'ha quedat aquesta fórmula, que si vos fixeu és exactament el que jo faig quan aplique una regla de 3. Esta seria la representació de la regla de 3, 3 litres són 7,5, 13 és una incògnita. Per tant, la primera cosa que faig és multiplicar estos dos elements que estan al costat de la x, que serien el 13 i el 7,5, i després dividir-lo pel que està en la situació oposta, el 3. Per tant, he fet un exemple en el que es veu clarament d'on ve la regla de 3. Molt bé. Anem amb la regla de 3 inversa. És pareguda. Jo tinc això, i si vos fixeu, quan jo tinc el doble d'una cosa, de l'altra tinc la meitat. És a dir, per a passar d'ací a ací multiplique per 2 i per a passar d'ací a ací dividisc entre 2. Per tant, 2, si jo agarre el 4 i el dividisc entre 2, és exactament, ha de ser igual a agarrar el 15 i dividir entre 7,5, perquè per a passar d'ací a ací he multiplicat per 2, però per a passar d'ací a ací he dividit entre 2. Per tant, 4 partit 2 és 2 i 15 partit 7,5 també és 2. I això es complix sempre. Mireu, un altre exemple. 6 partit 3, si li pega la volta seria 3 partit 6, és igual a 5 partit 10. Per tant, estic fent la mateixa cosa, però en lloc de fer 2 partit 4 és igual a 15 partit 5, el que faig és al 2 partit 4 li pegue la volta. Per això he escrit aquesta fletxeta roja. En lloc d'escriure 6 partit 3, escric 3 partit 6 és igual a 5 partit 10. I això és veritat sempre. Mireu, això seria 0,5, 3 partit 6, 0,5, 5 partit 10, 0,5. Molt bé. Llavors,
suposem que volem treure este problema. Val? Este problema, aplicant la regla de 3, seria 3 pintors és a 10 dies, 3 pintors és a 10 dies, 13 pintors, quants dies serien? Molt bé. Si aplique este concepte, és a dir, 13 partit 3, val? 13 partit 3, li he pegat la volta, d'acord? Li he pegat la volta a esta fracció, ha de ser igual a 10 partit x. Per tant, 13 per x, val? 13 per x, producte creuat, és igual a 3 per 10. 3 per 10. I si aïllem la x queda com que és igual a 3 per 10 dividit el 13, perquè estava multiplicant i passa dividint. Val? Conceptes de resolució d'equacions de primer grau. Molt bé. Esta fórmula és la mateixa que me quedaria si aplicase la regla de 3 inversa. Mireu, en la regla de 3 inversa la x és igual a, per una banda, al 10 per este nombre, però com que és inversa escric un 3, per tant me queda 10 per 3. Dividit per este nombre, però com és inversa escric el 13, un 13. Ja està. Per tant, he aplicat al mateix resultat. Espero que hagi quedat clar. Si no, no passa res. Esta és una explicació, d'acord, del per què. Però si no ha quedat clar, no passa res. Val? Més endavant, el proper curs, quan sigueu més majors, torneu a veure i diu, ara sí que ho entenc. Val? Sobretot després que vos explique les equacions. Fins a la pròxima!